Des del Poble Nou comença La Sotana. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, Joel Díaz i Manel Vidal con una pinta horrible analitzen l'actualitat esportiva amb l'ajuda de Moji, la calva més brillant de Catalunya. Un dato muy importante, ¿no? Tot produït i moderat per l'Andreu Joanola. No us fallaré. I a la màgia dels piuets, yo no hablo. Sergio Cor i Enric Busó. La Sotana, el que diem va a missa. Bona nit Barcelona, bona nit Catalunya, són les 10 i 2 de la nit i això és La Sotana, un programa d'esports, és a dir de futbol, és a dir del Barça, és a dir de Messi! Basquetbol. Tornem després de desconnectar 2 setmanes i quantíssimes coses han passat. El Barça ha quedat eliminat de la Champions a la fase de grups on només ha estat capaç de marcar 2 gols en 6 partits. Feia 21 anys que el Barça no passava a vuitens de final després de jugar a la Lligueta. 21 putos anys. A la Lliga el Madrid ja està a 18 punts del Barça i ja és virtualment campió a 5 mesos per acabar la temporada. Res podria anar pitjor, però no dic que hem tocat fons perquè cada setmana ens enfonsem una mica més en la merda aquesta que ens va deixar Bartomeu i que sembla que la porta amb 9 mesos a la presidència no sap ni com posar-s'hi perquè, oh sorpresa, no tenia res, però res preparat. Però avui, companys, parlarem... Què? Què passa? Ah, vale. Aparcarem una mica el futbol, li traurem la pols a l'esport aquest, que si no me deixes més d'1 metre i 90 centímetres ni tens pèls a l'esquena, no hi tens res a fer. Ja sé que després d'aquest comentari sortiran els notes a posar 4 exemples de jugadors que medien menys d'1 metre 90 centímetres i van triomfar, i fins i tot em diran que un va guanyar el concurs de mates, em suda la polla, moltes gràcies noi, ja em pots deixar el braç. I és que avui ens visiten 2 homes que fan un podcast que el Manel i el Magí escolten. Aquesta és tota la informació que jo tinc, a més d'una tertúlia on el parquet serà el protagonista. El Magí ens porta una cosa que no he acabat d'entendre. El Manel posarà a prova els nostres convidats i el Joel recollirà tota l'actualitat amb el seu ja famós titular i entradeta. Ho acabarem tot amb el meu quiz, que segurament serà el millor del programa. Comencem, però abans rebem com es mereixen els nostres convidats d'avui. La mamada, perquè a La Sotana sabem rebre els convidats com es mereixen. Una de les millors cançons de la història, Sí. Per tu, que tens 58 anys. 73. Avui ens visiten els 2 integrants del millor podcast underground que s'està fent a dia d'avui al nostre país, que és un país tan petit que des de dalt d'un campanar sempre es pot veure un català demanant perdó per un motiu o per un altre. I quan dic podcast underground, vull dir underground, però underground de veritat, com el que érem nosaltres fa uns anys, estimats oients, els més fidels ja ho sabeu, a l'època en què La Sotana es feia per Skype o s'emetia des del Zulu de Ràdio Sants Montjuïc, la segona ràdio més important. Ni te'n recordes de la ràdio. No, bueno, és igual. Sí, va. Quan tot estava per fer i quan tot era possible. Eren temps d'innocència, de nervis, d'errors, però també, per què no dir-ho, d'il·lusió i del projecte que teníem entre mans, no? Ara tot ha canviat. De portes en fora mantenim les aparences perquè encara ens hi juguem molt, les marques ens patrocinen, emplenem els teatres de tarugos postadolescents, cridant puta Espanya, tenim centenars de milers de reproduccions cada setmana. Otro día, otro dólar, que diuen els americans, no? Però tots sabem que ja no és el que era, que ja no ens suportem, que això petarà en qualsevol moment, i així ho explicarà el documental La Sotana de Get Back, que produirà la xarxa de televisions locals l'any 2054. És per això que no podem evitar veure'ns reflectits amb certa nostàlgia en els nostres convidats d'avui, el Marc i el Manel, que són simplement 2 amics. Correcte. 2 amics que queden un cop a la setmana per menjar risquetos i parlar de bàsquet com han fet tota la vida. Micros de 50 euros, mitjons encartronats entre els plecs del sofà i una passió comuna, la NBA. No diguis que no, no diguis que no. 20 euros. Sempre... de mitjons. Sí. Sempre des del punt de vista de l'aficionat i no pas de l'analista, Can't Play Canter s'ha convertit en el podcast indie de referència arreu del nostre territori, i quan dic el nostre territori vull dir 5 quilòmetres a la rodona des de plaça La Virreina del barri de Gràcia de Barcelona. Perquè Can't Play Canter ja fa temps que va deixar de ser només un podcast d'NBA per convertir-se també en un podcast de crítica cultural, recollint en certa manera l'esperit dels fanzines de fa 20 o 25 anys. Concretament, Can't Play Canter és molt bon podcast de crítica cultural,
sospito i suposo que perquè els seus dos integrants són o eren dos habituals de la Fulmoteca. Aneu a la Fulmoteca? Fulmoteca. No, Per què has dit Fulmoteca? no sé per què he dit Fulmoteca. Que quedat bé, però. M'ha costat saber què era, A la Filmoteca hi aneu? Jo pensava que era un lloc que jo no hi havia anat en mi vida. I a l'Elio Gàbal. Bueno, dos fans de Love of Lesbian, en definitiva. El que abans es coneixia com a agafapastes, després com a hipsters, i ara ja no sé ben bé com n'hem de dir. Com deia avui Hugo Sti 32895664 a Twitter, la sotana d'avui és garrulos catalans contra pedanteria catalana. Correcte. Marc, Manel, Canters, benvingut a la sotana. Lliuteu pel vostre torn de paraula amb el cul i els colzes, talment com si fóssiu Ewing i Olajubon lluitant pels rebots a les finals de 94, perquè ja us avanço que nosaltres la paraula no us la donarem. Molt bé. La Sotana, Necesito que tenga mucha suerte, pero están en segunda. el programa preferit del teu programa preferit. Bueno, bona nit. Quedeu saludats després Bona nit. de la mamada. Moltes Mare de- gràcies. Esteu bé? Molt bé, gràcies. Esteu molt juntets avui? Teniu calor? Teniu calor? Sempre. Teniu calor? Esteu... No, ja està a 24 graus, això. Tu penses que el tècnic de so és l'encarregat? Fent servir. Oi, un momentet. Loríssimo. Un momentet que acaba de treure una samarreta al Joel d'aquestes Ubuntu. que semblen samarreta Imperi, Home, és Xina, no? que és Garnet És original, eh? Aquí hi ha una edat, i és del Celtics, amb el número 5 Maco. de Carles Puyol. S'ha ficat una samarreta Rei, Imperi, no, pràcticament, que és de color Senabre. verd. Falta Senabrismo. Sap greu, sap Dani greu. Senabre. Bueno, el Celtic, Larry Bird, no, al final. Larry Bird, Robert Parrish. Parrish. Bueno, i al final, pues, l'equip del Trèvol, no? Sí, senyor? L'equip, què dir-ne de l'equip del Els Trèvol? Irish. Home, què has de dir, no? Què? Sant Patrick's. D'on són els Celtics, Andreu? De Glasgow. Són de Glasgow. Sou dels Celtics, vosaltres? No. No? No. Vosaltres de quin equip sou, de l'NBA? És que és el que dèiem abans. Que és ja a dir, comencem. Vale. Ser dels Warriors i d'una altra manera és de tots els equips i el Manel és d'una... Jo soc dels Knicks, però no tant com vosaltres sou del Barça. diguéssim. correcte, és la idea. Som més... Ho acabes Afició assumint més tot. transversal. Sí, és més xungo. Clar, perquè esteu molt lluny de... Correcte. No? Exacte. Això és De molt San ric. Francisco i de... És que i de Nova és una York, mica esteu- ridícul ser de... Oh, a morir, no? D'un equip de la NBA. perquè Tot i que dius, fa molt de gràcia quan et trobes gent a Twitter que és molt d'un equip de Acostuma a ser molt dels 6.000 Lakers. quilòmetres. Clar. Bueno, no, però hi ha Sí. petites comunitats de gent molt dels Dallas Mavericks, per exemple, que escriu Sí, sí. per què. Ah, sí, aquells. molta Aquells. gràcia. espanyols. D'Orlando. Qui són aquests? Quique, com es diu? El Quique no sé què, no? Quique García. Si ets molt dels Quique Dallas García. Maverick, ets criptonazi. Abans d'entrar amb el tema bàsquet, tres pinzelladetes Tres de futbol, pinzelladetes. perquè... 4 o 5? No, Un tres No, és un pinzelladetes. programa- Un pensament. Un pensament, i a mi m'agradaria començar amb una cosa que és bastant lamentable, bastant fastigosa, que és el tema Banages, Albert Banages. Pensava que anaves a dir un tití. No. Albert Llimós, gran periodista del diari Ara. Amic del programa, fins i Amic tot. del programa. Va treure, diria que divendres o dissabte, l'exclusiva que Albert Banages doncs, abusava de nens i de nenes mentre era professor de l'Escola de Barcelona. Ara ja ha Sí. sortit que també quan ell era entrenador del Sants, ha sortit també quan van amb èxit al A Chivas. tot arreu menys el Barça. de Menys el moment. Barça. Llavors, Sí. S'està estrenyent el cercle. s'està assenyant el cercle. Quan ha passat això, crec que una setmana abans, el Barça va dir a xarxes socials que Albert Banages marxava per motius personals. Bueno, Tècnicament cert. És veritat. tècnicament Sí, cert. és personal. Molt personal. Més personal que tocar nens. No, Llanes. el que jo crec... Toca pitxa, no? Li diuen. El toca pitxa. El que jo crec una cosa lamentable és que el Barça no digui que el va fer fora pels motius aquests, sinó Estem que... d'acord. Per tocar nens. Clar, o sigui, al final... Aquest No, titular és que no el va fer fora, el va prejubilar pagant-li tot el que li quedava I aquí- i arreglant-li una mica tot perquè el nano... Càstig duríssim. Aquí el Càstig Barça, duríssim. aquí el Barça ha estat Banesto. lamentable. No Banesto. ha estat a l'alçada. No ha estat a l'alçada perquè no se li ha d'arreglar res a un senyor. Més que un club? No, és evidentment, més que un club no pot ser que demani Andreu, jugar... cartes sobre la taula. Digue'm. Andrés Iniesta va viure a casa d'aquesta persona. Sí. Sí. I així, i va quedar blanc de cop. Vull dir, creieu que passaran Aviam, coses? S'esdevenen Andrés cosetes? Iniesta... S'ha fet cripto ara, així que És a lo millor és veritat, això, és que a lo millor és és això, que a lo millor és això. aquella foto increïble. A lo millor és això, que Se li la va- seva... Se li va preguntar, demanant Xavi. auxili, Se li pràcticament. va preguntar... Com és això? Feia... Que ningú li fa cas i és el Sisplau, presentador, sembla que no hi soc. Perdó. Doncs entre calvos sempre parlen més. Sí, tenim un grup de WhatsApp de tots els calvos del món. De Catalunya. No, el Xavi va sortir a roda de premsa
que podem dir que Albert Benages és un dels pares, és que ja fa fins i tot com cosa dir això, però de Xavi va dir que li havia sorprès molt. Però bueno, normalment ja passa aquestes coses. Sempre sorprèn, al final. Sempre sorprèn. Alguna cosa afegir? No pots dir, hòstia, pues, em quadra. Ara que és una cosa rara. I si hagués sortit i dit, sí, em tocava, però m'agradava. Què fas? A la NBA ha passat alguna cosa semblant? Alguna cosa d'aquestes? Abusos amb moltes modalitats diferents, però de pedofília o abusos sexuals cap a menors i tal, de moment jo crec que no sí que heu explicat alguna vegada al podcast com penya important d'alguna franquícia que havia tingut durant 20 anys moguda. Vull dir que a veure, l'NBA és una competició molt estranya perquè segurament deu tenir el rècord de violència de gènere que té qualsevol esport com a mínim reconegut, perquè els casos són Derrick Rose, Kobe Bryant, Avery Bradley, no? Moltíssims jugadors. Avery Bradley també? Sí. Mira, avui mateix el trec de la Fantasy. Sí. Cancel·lat. És a dir, hi ha una sèrie de jugadors abans, no?, que eren molt coneguts, que tenien màniga ampla i que ara, gràcies a Déu, ja no la tenen. Però... Als Estats Units hi ha això de l'acord extrajudicial. El ser és diferent si ets no culpable o innocent. Amb l'acord extrajudicial es posa un biombo. Kobe Bryant. Biombo, justament. Una samarreta Biombo m'hagués deixat. Exacte. Baguette Biombo. Ell té la de l'Iverson i no ha tingut pebrots. Bueno. Segurament no estic entenent cap broma d'aquestes. Però sí, vamos, que n'hi ha molts d'aquests casos. Vale, gràcies. Xop. Vinga, fem un pick and roll i canviem de tema. Xop. No sé, la notícia d'avui és que hi ha hagut el sorteig de Champions, ja també hi ha hagut el de l'Europa League, que és el que ens ha tocat a nosaltres, que és el Nàpols, però això ja en parlarem un altre dia, que no hi hagi aquestes dos fieres del gran ciutat, Nàpols, gran ciutat. Joel hi acaba d'estar. Sí, hi acabo d'estar. Sí, però no parlarem ara de Soc un napolità més, només vull dir això. Es menja molt bé. Si es menja bé. Vas fer un tuit bastant bo, que és que la gent petosa no pot conduir per Nàpols. Vas veure 3 persones a una moto? Vaig veure 3 persones a una moto, vaig veure 4 persones i vaig veure el màxim que era plovent, carrer típic de Nàpols amb llambordins, estret, baixada gran, Cuando se llovia, me surt d'un cruce un tio amb una moto que era, a més portava la Sim HD que tenia jo, una gran moto, bueno, amb una bandeja, o sigui, portant la moto sense casco amb una mà i amb l'altra una bandeja amb 3 cafès en llet. Puro sorrentino, Puro sorrentino. És la Calcuta Marona, no? Si no li has fet una foto és mentida. Clar. Però quin cafè que fan a Itàlia. Ui, el cafè és espès, Com li agrada el Magí. I la pizza fregida. No vaig tenir pebrots amb la pizza frita. La fritat. Vale, però la vaig cosa fer d'avui... uns espagueti alle vongole e fiore di zucca. Sí, però Joel... Molt bé, ens expliques el fes un perquè la clau de la pasta, deixa'm dir això, és la mantecazione. No sabeu fer pasta si no enteneu la mantecazione. Està mirant a càmera, perquè ho estigui escoltant a iVox, que sàpiga que està mirant a càmera en aquest moment. Joel, fes un podcast de cuina i jo crec que... Faré un podcast de cuina parlant de la mantecazione. Tu saps el que és la mantecazione? No, però pots venir, si vols, la mantecazione és acabar de caure. Acaba de caure la pasta a la paella. Al final, sempre en el que tu li vulguis fotre. Els 2 minuts. Els últims 2 minuts de mantecazione. S'ha de tenir en compte per poder arribar a aquest punt. Amb agua de coccione. Fer un wok. És fer un wok, no? Fer una mica de wok al final amb agua de coccione i el que tu vulguis. Per arribar a aquest axioma s'ha de tenir en compte sempre l'axioma anterior, que és la salsa sempre espera la pasta. La salsa no n'espeta. La pasta no n'espeta la salsa. Vale, després d'aquesta tonteria que... Kobe Bryant era italià, en certa manera. Sí, correcte. Així li va anar. Fins als 13 anys va viure allà, sí. Sí. Moltes gràcies. Perquè el seu pare jugava allà, no? Per la dada. A la Venus de Trevisos. A la Virtus de Bologna. Molt del Barça, Kobe Bryant. L'Armani Jeans. A l'Armani. Sí, al ser Nike. Li va demanar un autògraf a més i... Era amic de Ronaldinho, una mica. Vale, va. Avui el que hi ha hagut és que hi ha hagut un primer sorteig de Champions que s'ha hagut d'anul·lar perquè hi ha hagut un error informàtic que sempre va molt bé fer les culpes al tècnic, o sigui, és una cosa que quan una cosa no funciona sempre companys, i des d'aquí us ho dic, les culpes al tècnic. Al revés, que aquí que el tècnic et fot la... Sí, quan una cosa tècnica no va bé és que o estem massa a prop del micròfon o alguna cosa d'aquestes. Llavors, en el Madrid havia trucat al Benfica a la primera eliminatòria, però s'ha hagut de repetir i li ha trucat al Paris Saint-Germain. Què en penseu? Home, això desmunta, crec que ja definitivament, la teoria de la mano negra, no? Totalment. Bueno, clar, però que Florentino Pérez és Superliga. És al revés? La confirma? No fa que
facin... Estic totalment obert a la conspiranoia. Barret conspiranoic, no? Barret conspiranoic. Han d'anar de cara i a dir, bueno, ho fem com volem, en realitat. I no ens convenia. No ens convenia el Benfica i ens convé el PSG. Madrid-PSG volien és molt heavy. No, però jo em refereixo a la mano negra del Florentinato, tots aquests comptes de Twitter que uns dies abans fan un tuit amb tots els encreuaments, després es borren els incorrectes i diuen jo ja lo dije, deixant només els correctes. Vaja, fills de puta. No, però el... Digues? No. Ah, vale. Joel, això que has dit Messi-Cristiano crec que s'ha desfet perquè era la primera eliminatòria Messi-Cristiano. Però potser és el que buscaven. Desfer-ho. Quan els hi va passar allò, els hi ha passat això, que ho ha vist tothom, que és que l'ha cagat Arshavin, traient just l'única bola de les 8 que no podia treure. És que Arshavin... I per què hi havia aquesta bola? S'han equivocat, un problema de software. Saps on no passaria això? A la NBA. A la NBA, doncs. A la NBA. Escolta, anem a la NBA. Sí que passa. Home, draft amanyadíssim. Perdoneu. Perdó. Anem a la NBA. Històries del draft. I la meva pregunta que us vull fer, perquè és una pregunta... Michael Jordan, LeBron James, ja? No, aquesta no. És una pregunta que... És la primera pregunta que em va venir quan em van dir vindran aquests nois que em pensava que teniu 21 i 23 anys. I de cop... 2 més tenim. I de cop s'ha vist... A cada colló. S'ha vist que no. És... A vosaltres us agrada el bàsquet o us agrada la NBA? La NBA. A mi molt el bàsquet. El bàsquet. Sí. Aviam, no, para, aviam. Sí, Intenta respondre una. Sí, correcte, no? Una resposta seria la correcta. Clar, a mi m'agrada jugar a bàsquet i això, però veure... Jo veig NBA només. És diferent el NBA que el bàsquet? Sí, jo crec que sí. Hòstia, és molt bona pregunta, això, Andreu, eh? Jo crec que sí. Home, és podcast. No, és molt bona pregunta. Dona molta filosofia. Ells diuen que és espectacle en esport. Aquesta dicotomia estàs acceptant que la NBA no és bàsquet. Ells diuen que és espectacle. Ells diuen que és espectacle en esport. Ah, sí. Ells ho diuen. Ells mateixos. Hi ha moltes NBAs dintre de la NBA, no? Correcte. Desenvolupeu-me... No em deixes aquí, El xop-xop. No sou, en el fons no sou gent d'Indaquet o de... Us falta calle, Un moment. Diferenciem bàsquet de NBA. És show, esport? Són les dos... És la separació. Ells es van donar compte de que hi havia... Si vols tenir 82, 70, 60, els que fossin al seu moment, i la gent enganxada cada dia entre setmana, clar, és que ells juguen tota la setmana. Es foten molts relats relacionats amb la NBA. És que no paren... Bueno, el Manel i el Magí, que bàsicament segueixen molt el... Només ells, Són casuals. El feed de Twitter, no. El Joel crec que no el segueix tant, la NBA a Twitter i tal. No, escupa'm a la cara. Sí, és al contrari. Si jo respecto mogollón la gent que no segueix. Que sí que la segueixo, però és que, bueno... Ell ha decidit que no. Tu has decidit que no? Doncs no. Ell diu l'única persona amb una samarreta de la NBA, eh? Tu segueixes la NBA, però no ets tan actiu com en Em fa vergonya opinar perquè realment vaig justíssim de coneixements. Però en J. Green, què tal? Gerald Green. Jeff Green! Jeff Green és un tio molt solvent. Correcte. A mi m'agrada molt Jeff Green. I al final, la solvència és el que es busca en un jugador de la NBA. I a més té cara com de bonachón, no? Vale. Podem tenir un concepte molt guai que és el jugador honest. El jugador honest. Que nosaltres el fem servir ara pel futbol. El jugador honest. Eubanks. Qui seria del Barça jugador honest? Ara qui seria el jugador honest? Sergi Roberto. Mingueza. Tots. Com a sinònim de jugador dolent, tots. És que ara mateix és això, no? El Barça és una mica honestedat. Però jugador honest, com explicaríeu què és jugador honest? Però què es dona? Un premi de jugador honest? No, és un concepte. No, com hi ha el millor defensor... Això és la Ricky Rubio Foundation. Això és una cosa. És una persona que s'esforça, que no cobra molts calés. Jo diria que és conscient de les seves limitacions, no? Que no fa coses que no sap fer. Normalment és blanc. Eubanks. És Eubanks. No fiques a jardins innecessaris. No surts de la teva zona de confort, no? Tu ets molt honest. Sí, blanc... Futbolísticament no eres. No, aquí, al programa. Tu n'ets prototipus de jugador honest. No, jo dic aquí, jugant aquí, en el programa. Ets conscient de les teves limitacions. Conscient de les meves limitacions, blanc, amb cabell, vull dir que són coses que... Al Barça de bàsquet, el jugador honest seria el de la barba aquest català, no? Oriola. L'Oriola. Jugador honest. Correcte, és això. Un tio que es tira a terra a agafar la pilota. El Carles Puyol. Carles Puyol. Roger Grimau. Sí. Roger Grimau, vale. Sí. No t'agrada Roger Grimau? Molt. No, però estava pensant en la T'agrada molt? No conec ningú que li agradi molt, Roger Grimau. És que era molt honest, és això. És un tio que es tirava per... Bueno, sempre agrada aquest tipus de... Els capitans, al final, són els capitans. 12 jugadors. Era two-way player? Roger Grimau era two-way player. Crec que era zero-way player. No, era bastant two-way player. Era bastant two-way player. O one-way player. One-way player que era... De què parleu?
És igual, és molt interessant també. No, però la gent ha d'entendre a casa seva, home, per favor, que són two-way gent... player és un tio que pot defensar i atacar més o menys amb un nivell. Busquets és un two-way player. Un 2 en 1. Un 2 en 1 de tota la vida. Vale. Gavi és un two-way Nois, player. gràcies, Joel. Vosaltres feu un programa. Ha quedat clar que el Joel ho ha comentat. Feu un podcast que dura quasi 2 hores. Depèn del dia. Vosaltres de què polles aneu? O sigui, què us heu pensat? Que la gent té 2 hores? No hem de pagar l'estudi. No, però que creieu que la gent té 2 hores per escoltar-vos? De veritat, què creieu que són tan Ho fan importants? durant tota la setmana. Sí, us escolten per trams. Sí, és una cosa que em sorprèn molt. Hi ha gent que ho escolta del tiri i hi ha gent que s'ho va... Ah, que fa com fascicles. Hi ha molts podcasts dintre del nostre podcast. Això també és veritat. Oh, que bonic. Has vingut amb una frase, eh? Correcte. Titular. Ja l'has dita. No, però hi ha moltes NBA dintre de les NBA, dintre del nostre podcast hi ha moltes. D'aquí un rato la tornaré a treure i riuràs. Però... Tu creus que la durada és perjudicial? És excessiva, home. Va ser purament accidental. Un dia ens vam passar de frenada a sequíssim, vam passar a les 2 hores, no sé si era el dia de Zamunda, vam fer un especial del Príncipe de Zamunda. Vam haver de fer Dos, perquè el primer ens vam quedar curts, van ser 2 hores i escaig, i ens vam quedar curts i vam haver de fer un altre, i a la gent li va molar molt, i això, hòstia, doncs a mi em va molt bé per dormir a la nit, no sé què. Quan et diuen això és tremendo, eh? Sí, t'ho diuen com bé, no? Que guai, no? Quan et diuen això és tremendo, que solten 10 minuts, eh? Però bueno. Per dormir em poso la competència vostra, que el reverso. El reverso, ja en parlarem del reverso. Som la competència del reverso? Per mi sí. Claríssimament. Maco. Ja en parlarem. Quina és la... Això és una pregunta que us faig en els 5 que esteu aquí a la... No estem parlant de NBA, no estem parlant de l'actualitat NBA. No, és que no parlarem de l'actualitat NBA, Joel No Díaz. parlarem res. Evidentment que no. Hi ha una cosa que creieu, crec que no esteu detectant que està passant, que és que l'Andreu no sap els noms. Llavors, No, però és molt maco. No sap dirigir-se amb els noms. No sap qui és. Marc i Manel. Independent, ara ens Jo soc canviem. Cantley i ell és Canter. Manel, jo em pensava que podia passar-me una hora sense que es Fa fes. moltes No ens hem adonat que quan ens hem saludat al principi ha fet com la mirada aquesta de no sé què m'estàs dient, ja se m'ha oblidat. Estrella Galícia. Estava pensant en mi. Perquè tu quan et presentes algú, Estic pensant en mi. penses en lo guapo que és. Soc més jo, soc millor. Estic pensant com m'està mirant aquesta persona. El millor d'això és que en Joel, el primer dia de feina fumadíssim, que li van presentar un company i li van dir com te llames i l'altre va dir Carlos i ell anava tan fumat que va dir i jo també. No, jo també no. I tu com te llames? Jo vaig dir Carlos. Carlos vas dir que és pitjor encara. Estava molt concentrat en retenir que l'altra persona es deia Carlos. Lluitar contra tu mateix. Pot ser que vas haver d'aguantar 2 mesos dient-te Carlos. Una setmana perquè em van canviar de torn. I era un encarregat. Però què era això? Mecalux, una empresa que em van enviar. Però es va donar el moment d'algú dient Carlos i tu girant-te? No, si tothom... És que tothom... Carlos. És igual. Va, és igual. Tothom em deia Joel menys l'encarregat aquell que em deia Clar, és que és Carlos. Carlos amb 2 L's, no, era? Carlos. Puc saber la vostra de vosaltres 5? Sí. Que comenci qui vulgui, eh? Jo. Crec que comenci el Magí, perquè el Magí ja algun cop hi ha donat pinzellades de lo que ha passat. La vostra relació amb el bàsquet des que veu néixer fins avui. La vostra relació, tant sigui jugar com aficionat, ja sigui el que sigui. Està claríssima la pregunta. Amor-odi, Amor-odi, eh? Amor-odi perquè jo volia jugar a futbol. Polèmica. No hi havia cap escola de futbol a prop i la que hi havia estava lluny i era molt cara. No hi havia cap escola a prop i la que hi havia no estava a prop. Correcte. I els meus pares em van apuntar a basquetbol, no? Però bueno, on vivies tu? A l'Hospitalet, Collblanc. I no hi havia cap equip de futbol. L'Hospitalet. Aquesta excusa el teu pare te l'ha No, hi havia el fàcil era apuntar-me. Un moment. Si us sembla, escoltem el Magí quan parla. Era l'equip del col·legi, llavors em van apuntar a jugar a bàsquet. No tenies cap interès pel bàsquet, simplement és que no hi havia futbol a prop i vas anar a patar. Bueno, i arran d'això, doncs, a poc, no? És que el verí del bàsquet, no? Se'n va innovar. Tenies canell o era... Com eres? Era molt... Two-way player? Raza Blanca tirador. Era el Raza Blanca tirador. Era Raza Blanca... Hi havia Caruso? Caruso. No, era bon defensor. Bueno, això vol dir dolent, com jo. Honest. Era un jugador honest, al final. Els bons defensors són dolents. Molts estils. Una cosa, el Manel és el calvo o el... Calvo Marc. Sí, és al revés. Gràcies. Marc, la teva relació amb el bàsquet. Vaig jugar de jove, em va agradar des de petit. Tenies condicions? Vaig tenir aquesta cosa de que vaig fotre l'estirón, no tan alt com alguns altres aquí, però vaig fotre l'estirón d'hora. Un estironet vas fer. Vaig fer un estironet
I llavors... Pues, de què jugaves? De la pivot? 3. Què dieu números? Shooting guard, shooting forward. No. Què és això? És molt forward. És molt el que es diu Ale, sí. Ale. Estàs ficadíssim. Era el que jugava a la Bomba Navarro, no, Ale? No, Bomba Navarro és shooting forward, que ha dit ell. Shooting forward. Un 2. Shooting guard. Manel, quina relació tu tenies amb el... Jo vaig començar futbolero a saquíssim. Clar que sí, clar que sí. El meu pare era l'entrenador. I quan veus que no serveixes pel futbol... Espera, el seu pare era l'entrenador de què? Mon pare era l'entrenador del meu equip de futbol sala. Quin equip era això? El Catalonia, el meu col·le. I quan tenia 10 o 11 anys, el rotllo de matar el teu pare, rebel·lar-te i tal, em va agafar pel bàsquet, a mi i al meu germà me'l vaig emportar amb mi, diguéssim, i ens vam aficionar al bàsquet i ja mai vaig... I amb qui jugaves? Res, jugava a l'equip de l'institut, no he fet carrera. Una mica de playground, no? Heu jugat junts algun cop? Sí. Però lligues de veterans? Sí. Lligues de demacre màxim. Però llavors, quan fem la broma aquesta de dir tubo d'escape, Aston Birras, Maccabi de Levantar i tots aquests... Això també existeix en el bàsquet. Clar. Aquesta mena de lligues de pago. Pibona de Zagreb, Maccabi de Levantar, Sant Antoni Purs. Sant Antoni Purs. Protestar molt amb l'àrbit. Sí, qui era el bo de vosaltres? Home, el Roger Estaller, no? Cap dels dos, jo crec. El Roger Estaller. El tigre de Sants. El Marc haig de dir que és molt de X i Os. De posa't aquí, no sé què. Tocava una mica els collons per dir, l'entrenador en pista. Un xixicreus. Una mica xixicreus. No, una persona dolenta que llavors ha de quadrar d'una jo feia futbol sala. Joel Díaz, la teva... El meu periple amb la pilota rugosa. Jo he jugat amb tu futbol i ets molt... Però estem parlant de bàsquet. Jo soc igual, jo soc tot el rato. Tu ets de parlar tot el rato? Trash talking, però a l'equip propi. No, posa't allà, molt aquí... Jo soc això. A més, era el més dolent. Jo soc això, jo soc això. Però un moment, perquè ells tres, ells dos... No, puc dir una cosa molt ràpida? Sempre. El Joel va dir una cosa que a mi em diuen que m'assemblo a Cano. I és el típic quan una persona diu a mi em diuen que m'assemblo a Tom Cruise i no és que és l'única persona que s'ho diu a ell mateix. El Michael Jackson dels Simpsons. Jo em considero l'Enguaku Cano del futbol sala amateur. Però deies que t'ho deien i t'ho dius tu només. A més, molt residual, no? Molt de nitxo. Molt d'anar a buscar. Molt d'anar a buscar. Enguaku Cano era Patrick Kluivert a Silvestrat, que dius tu. Era boníssim. Arsenal? Però tu no t'assembles a Enguaku Cano. Tu no m'has vist en la plenitud. Li ha dit ell, o sigui... Era la plenitud, és igual. I si et trobes amb ell i dius qui fa Spiderman? Joel, ets més semblant el més semblant a Julio Salinas ets tu. Sa puta vella. No. Què? Sa puta vella escolta aquest programa. Bueno, doncs perdona. Un saludo. Així m'agrada. Joel, una abraçada. El que vull dir és que ells que ells tres han dit que hi jugaven no han dit res d'aficionat. Jo m'enamoro del bàsquet, t'ho diré clarament, amb el Barça. Chicho Sibilio, Nacho Solosaba, el Lagarto de la Cruz. Llores. Què més hi havia allà? Audi Norris, Epis... I, bueno, Jiménez, Montero, Químics, Jiménez i tota aquesta penya, no? I què guanyen aquesta gent? Absolutament, alguna lliga, jugoplàstica, el tap de Montero, no? Brankovic. Allà m'enamoro del bàsquet. T'enamores del bàsquet? M'enamoro del bàsquet. Entra al verí. Tinc el verí, el bàsquet inoculat. Llavors, què faig? Els meus pares, hi havia un moment que a la meva escola no hi havia instal·lacions deportives, llavors havíem d'anar a l'escola al costat, que era el Sagrado Corazón. Em van apuntar a bàsquet, Sagrado Corazón. No em va agradar. No va ser experiència... Tu vas arribar a ser apuntat... Vaig fer un any al Sagrado Corazón. De què jugaves? No em va agradar, de center. Eres alt, no, ja? I era alt. Vaig fer la... Té molt de fèmur, Center. És com quan em vaig apuntar a la Coral i em van posar a baix. Quants anys? Una temporada. Quants anys tenies? Una temporada i quants anys tenia? Doncs 12. No deia el center. Center. El 5. Era el center dominant. Era el center bastant dominant. Vale, ja està, fins aquí. I mòbil. Era un center modern, justament. No, si no m'expliquis que és un adelantat al teu temps. Una mena de Marcanen. Manel, perquè tu no has jugat mai a bàsquet. Jo vaig jugar... Jo era un nen que, encara que no ho sembli, se'm donaven bastant bé tots els esports. Jo jugava molt a futbol. Tu saltes molt. I vaig jugar a bàsquet al pati tot el rato. I llavors, un any, quan jo feia 6è de primària, hi havia una competició intraescolar, que era un 3x3 mixta. Havien de ser nens i nenes.
Hi havia una noia de la meva classe que a 6è de primària feia 1,85 m. Collons, la Semenova, no? I que ha sigut professional, ha jugat amb el Girona i ara estava jugant fins fa poc el que dia la seu d'Urgell. La Georgina Bahí ha jugat amb la selecció i tot, anava a la meva classe. Llavors, la resta érem simple comparsa d'aquesta noia que era molt bona. La Semenova. I el dia del partit, d'abans de jugar el partit contra que ens enviava a la final espanyola, em vaig trencar el braç i no vaig jugar mai. Què dius? No, vaig trencar el canell. Llavors, la meva relació com a aficionat és una cosa que en alemany hi ha una paraula per definir-ho, que es diu Erfolgsfan, que vol dir que només ets fan dels equips quan van bé. Jo amb el Barça també soc fan que sí. I jo amb el Girona anava a vegades a veure el Balbi, després Casa de Mont, i em vaig fer soci quan la Casballo va venir i em vaig desfer de soci quan la Casballo va marxar. Bueno, vas veure a Raúl López, poesia... Raúl López, Fran Vázquez, la primera temporada, i sobretot vaig veure Marc Gasol. I perdoneu, i Saneme. Lo del primer any de la Casballo va ser loquíssim amb Raúl López i Fran Vázquez, que se'l van emportar, que acabaven de ficar, això és un 7 o un 9 del draft, el van portar cap aquí. No va voler anar mai. Em van explicar l'altre dia, el meu fisio, que era el fisio de la Casballo en aquell moment, que el jefe de la Casballo va dir vull el millor base espanyol, i van dir, bueno, hi ha Raúl López, però aquest no hi arribem, però fitxarem Carlos Cabezas. Va dir, no, te'n vas a buscar el xaval aquest a Utah i em portes el millor base espanyol. Va durar poc, va durar una temporada i vam començar a disfrutar. De fet, tu també venies amb mi alguns partits a la grada jove de Fontejau. Bueno, perquè érem joves, Manel, perquè érem joves i amb il·lusió. Amb Víctor Sada, Marc Gasol, Fuchka, Dueñas, de fet. Gregor Fuchka, cert. Gregor Fuchka va jugar. Sí. I el base que no era Raúl López era molt bo. I Terrell Myers. McDonald. I Terrell Myers. Terrell Myers és l'únic que es va quedar de l'equip anterior. Camerix. Qui? Sí, Camerix també, és Ho veritat. està buscant. És correcte. Salenga. Ho està buscant. Salenga, sí. Sí, senyor. Bueno, és que ens donaven un pòster cada vegada que arribava, vull dir que a la casa... Què era Casballo? Què era? Una constructora de Barcelona. Ja ho hem parlat, Joel, Fran Vázquez. Mala pinta, no? Lo de Casballo, és constructora... Molt bona pinta, feia molt bona pinta. Últim tema que puc tocar en la tertúlia és que això passa... Però què vols dir? Bueno, que el temps passa que no ens entenem. No dura 2 hores? Vull tocar... No, per favor. Per al doble. Vull tocar amb vosaltres dos una sèrie de l'HBO? Tocar va malament, Exacte. La nova de Pixar? Una figura que és Pau Gasol. Tan odiada i idolatrada a la vegada. Vale? Llavors, l'opinió vostra que en teniu vosaltres sobre Pau Gasol, que segurament estem parlant del millor basquetbolista europeu de tots els temps? Així li vam dir, no? A mi, amb el Pau Gasol... Espera't un moment. Slovitski, collons. Dirk, tu dius Dirk? Deixa'm parlar un moment al Manel. Manel, sisplau. No, em fa sentir malament odiar una figura com el Pau Gasol, perquè és un tio molt... Ned Flanders. Del carrer, no? Ned Flanders, un tio com de vainillero... Del carrer? És vainilla, és una persona que no té... Perquè tots els tuits que fot són de... Avui he anat a passejar pel centre... O sigui, com molt... Ned Flanders? Et sap greu odiar-lo? Però Ned Flanders... Ens ho van preguntar. És a dir, jo he escoltat els podcasts i el rotllo és que una cosa que vau admetre una mica de passada és que quan va arribar a Memphis ens van mirar tots els partits que van poder. Clar. O sigui, jo vaig flipar moltíssim. És que després, a més, va Juan Carlos després. Llavors, aquell moment és... Què està passant? I dius Juan Carlos, tu, És amic meu. Però és superior a mi, El Pau Gasol ara mateix... És molt odiable. És superinstitucional. Marc, Pau Gasol. És una situació molt complicada. No. Sí, perquè... Tu tens una postura amb aquesta persona. Però la pregunta, ens la van fer aquesta pregunta a nosaltres. És a dir, per què no ens cau bé una persona que no fa res perquè et caigui malament? Perquè és espanyol. Això és veritat. Això és espanyol i de l'espanyol. Però Xavi també ho era. Xavi també surt allà, tio. No, però si Xavi li dona la creu de Sant Jordi, no n'hi ha. Això és correcte. És que avui Pau Gasol havia d'anar a buscar la medalla de Sant Jordi i ha anat, la creu de Sant Jordi, i ha anat als seus pares. És gros. La medalla molt abastant. Sí, el Pau Gasol, algú que fot molta ràbia també és la proximitat que tenia amb tot el rotllo aquest dels Lakers, Kobe Bryant i tal, no? Que quan has crescut odiant aquesta franquícia, no? Ell continua venent, o sigui, continua exprimint la seva relació. És el millor europeu? Per vosaltres. Pots barallar-te amb Dirk, però... Crec que si comptes només carrera club... Si has aixecadits, s'ha de ser Pau. És a dir, si mires el que hi ha als dits, els anells i això... Sumant FIBA i NBA, jo crec que... Sumant FIBA i NBA, igual hi ha de dir. Només amb carrera NBA és Dirk, no? O no? Totalment. Té 2 anells, però Pau té 2. Ja, però Dirk el guanya amb... El guanya ell, a més, clar. Amb el TDK Manresa. Estem Antetokounmpo com a europeu? Serà el millor. I Jokic? I Jokic? I Doncic? Janis Janterun. I Janis el guanya ell. I Calderón.
Bueno, 14 temporades, Calderón, eh? 14 millor temporades. record de tirs lliures de l'NBA fins fa molt Això temps. és el típic que... De tots els rècords que es poden La tenir. jugada per la que la gent s'enganxa al bàsquet. No? Garbajosa. De free throw. Vale, va. Garbajosa, Pues tanquem la tertúlia aquí basquetbolística, Doncs, futbolística i passem directíssimament a la secció del Magí Garcia. I dels... La Sotana no seria possible sense els seus mecenes. Fes-te'n a patreon.com/la Sotana. Magí, és que m'has dit que hi havia una cosa Que jo necessitaré avui m'has el explicat. Joel per... Sí, però Però avui... avui- no és amb l'ordinador. Avui m'has explicat que faries una cosa i no he entès res. Vale, espera, que ara li estic passant al No, Joel no. la secció. La tinc, Vale. company. Tenim aquí els companys de Campo i Canter, sí, millor Des de fa podcast, mitja hora. Hola. de NBA que existeix. Llavors vosaltres teniu un nèmesi que és el reverso. Val? Que jo crec que si vosaltres fóssiu la marihuana, el reverso seria el CBD. Vale? O sigui, una cosa només... Nosaltres som THC? Nosaltres som el THC. Exactament. Gràcies. I Gràcies. l'altre és una cosa ja per adormir-te. Pau Gasol versus Marc Gasol, no? Seria? Exactament. Oh! És que és- Pretty Som Marc? acurate, pretty acurate. Igual sou Adrià... Adrià Oriol. Diu Adrià, no? No ho sé, Sí, és que sí, nosaltres vam dir Oriol, no? Diu Adrià. Digue'm, Llavors, Magí, Era el la bo, gent deien, que- era el bo, Adrià Gasol era el Es bo. Per la deia gent molt, que això, no conegui el reverso, Subnormals. ràpidament repassarem signes distintius d'aquest programa. Música jazz, tot el rato està sonant música jazz. Un rotllet pretensiós, d'acord? Escoltem el primer tall del reverso. Així comença el programa. ¿Qué tal, amigos? Pero no Bienvenidos irónico, a una nueva sino- edición de nuestro programa El Reverso, tu programa de baloncesto y especialmente, como sabéis, del universo NBA. Aquí la penya és tot. Llavors, rotllo molt pedant, té noms de capítol com Això és molt heavy. El silenciado tormento de Kevin Durant. Dios! Usos, códigos y detalles del ecosistema de pista. O, el meu preferit, un dedicat a José Calderón que es diu El baloncesto de Kant. Sí. Ah, sí? Amb dos collons. Sí, el baloncesto de Kant. Nosaltres teníem la teoria de que fan un... fiquen a internet a una pàgina d'aquestes de Name Generator. Generator... Pretentious Generator. Correcte. No? I llavors, La increïble periplo de Chauncey. Correcte. Exacte. Llavors, segon tret distintiu del reverso són dos tios. El segon no el deixen parlar mai. ¿Vale? Escoltem... Saludos de quienes habla, Gonzalo Vázquez. Saludos también de todo el equipo de NBA España que hace posible El Reverso. Y saludos, por supuesto, como siempre, de mi compañero Andrés Monge, aquí a mi lado a los comentarios. Saluda pel pavo, ¿vale? O sigui, té el tio allà i saluda per ell, ¿vale? Perrete. El perrete, exacte. El perrete. Llavors, tercer i últim tret distintiu del reverso, Vale. que és que a banda de tot aquest rotllo pretensiós, jazz i tal i qual, el presentador no només no deixa parlar el company, sinó que respira molt fort quan li toca parlar amb ell al micro. Val? Ara ho sentirem, fixeu-vos. Hemos contado unas cuantas trayectorias de ¿Qué es ello? entrenadores, incluso de asistentes, pero la de hoy es casi maestra en ese sentido, ¿no? De empezar de cero y terminar siendo alguien muy reconocido y cotizadísimo. Hoy vamos a descubrir a Phil Handy. No porque sea un talismán, que es la fama que tiene en el círculo interno de la liga, y rifárselo los contenders. Absolutamente. Año tras año. Intenta parlar, però... Sin más fama, Andrés, que la alegría, en su caso, Ahora, y motivación por su trabajo. No, es que es un perfil fascinante el suyo, el de Phil Handy. Hay que contextualizar brevemente. No, que respira molt fort al micro. Llavors, Et molesta això, Magí, eh? em fa molta gràcia i a vegades és molt molest, no? Vale. Com que són... vosaltres sou com el nèmesi del reverso, pues, i nosaltres volíem donar al Joel i jo l'oportunitat de veure un reverso en directe que farem especialment per vosaltres. Què dius? I vosaltres acomiadareu el programa, val? Maco, Les últimes paraules per acomiadar-lo El que toqui. seran vostres. Vinga, va. Així que endavant amb el remuermo. Bienvenidos al Remuermo, el programa de baloncesto de Especial Universo. Un saludo de mí, de Gonzalo Vázquez, desde un programa conducido por Gonzalo Vázquez, con la ayuda inestimable de Gonzalo Vázquez. Me acompaña, como siempre, mi fiel becario de 45 años, Andrés Monge, a los síes y a los jajas. Andrés, ¿qué tal, Andrés? Bueno, Gonzalo, muchas Hoy vamos gracias. a hablar de una de esas figuras que nos gustan aquí, de verdad, Andrés. Gonzalo. Una de esas figuras. Podemos hablar del alero de los Utah Jazz.
podríamos hablar del entrenador. Qué bien que saques este tema. Del entrenador de los Magic, pero eso sería divertido, ¿no, Andrés? Entonces, vamos a hablar de alguien mucho más interesante, un capítulo que hoy va dedicado a uno de los nombres claves de la NBA, ¿verdad, Andrés? ¿Verdad? Hablamos, por supuesto, de, como ya debéis saber, de Yumeke Kakarot. Oh, Yumeke Kakarot. Yumeke Kakarot. Ay, Gonzalo, qué bien hablas. ¿Cómo olvidar a Yumeke, verdad, Andrés? ¿Cómo olvidar a Yumeke si no lo conocía ni su puta madre? ¿No es cierto, Andrés? Así es, Gonzalo. Yumeke era, como tú sabes, bien sabes, Gonzalo, porque eres Dios, el ayudante del conserje de los 7 Supersonics. Bueno. Esa figura anónima, ¿verdad, Andrés? ¿Verdad? Que hay detrás de todo contender. El ayudante del conserje, el janitor, podríamos decir, ¿no? Hablas, ¿verdad? Gonzalo. El tío el paraguas, the man in the office of the lost and found, como lo llamamos los que, por suerte y por desgracia, al final tenemos inoculados esa fiebre del baloncesto. Es una fiebre, ¿no? ¿verdad? Sí. ¿Qué nos puedes contar de Yumeke, Andrés? Bueno, Gonzalo, Yumeke nació... Yumeke nació muy pobre, ¿vale? De hecho, sus padres eran 2 cubos de basura con 2 ojos y una boca dibujados, Gonzalo, no sé si lo leíste. Dibujados. Sin embargo, Gonzalo, Yumeke ha sido una de las figuras poco reivindicadas, pero a menudo imprescindibles, Gonzalo, ¿no es cierto? Y es que la NBA, Gonzalo, está llena, ¿verdad?, de esas efigies misteriosas, ¿verdad, Gonzalo? Misteriosas. Como el conserje de los San Antonio Spurs, ¿te acuerdas, Gonzalo? ¿Te acuerdas esos tiempos, Hombre, Gonzalo? ¿cómo olvidarlo? El lituano Algunas Mandangas. Qué bueno era, conserje. O el señor de la mopa de los Miami Heat, ¿te acuerdas, Gonzalo? ¿Te acuerdas, Gonzalo? ¿Cómo olvidarlo? El griego Mikolas Cancersidias. Sí. O el aparcacoches, ¿te acuerdas, Gonzalo, del aparcacoches de los Atlanta Hawks que nunca aceptaba un cumplido? Le llamaban Amino Mansabonis. Amino Mansabonis, qué buena hora, Amino Mansabonis. Perdona, Gonzalo. Es cierto que te Discúlpame, Gonzalo, por eso. No, perdona que te interrumpa, Andrés, pero... Gonzalo. Da la casualidad, Andrés, que te quiero, Gonzalo, te quiero. Tuve ocasión de conocer a Yumeke. ¿Tuviste con la...? No, personalmente, Gonzalo, fue en el año 87, cuando me encontraba en Portland siguiendo a la carrera de Fernando Martín en los Blazers. Qué bien, Gonzalo. Las americanas de Portland, ¿verdad, Andrés? ¿Verdad, Gonzalo? Las americanas cruzadas de Portland. ¿Cómo te quiero, Si me Gonzalo? permites, me gustaría leer un breve fragmento que yo mismo escribí para el número 1500 de la revista bien hablas Gigantes. y escribes, Gonzalo. Un fragmento, Andrés, que finalmente solo se publicó años más tarde, ¿verdad? ¿Verdad, Gonzalo? En mi MySpace. Se publicó en mi MySpace. Qué bueno era tu MySpace, Se titula Epítomo. Se titula el fragmento, Andrés, episodio de sublimación en los parqués, el epítome de la gloria a través de la dimensión espectral de Yumeke. Vamos allá, vamos a leerlo. Cae la noche, Andrés, en la pérfida Seattle. Te comería la polla, Gonzalo, ahora mismo. Putas y cracks en sus calles, Andrés. Estoy viendo un vídeo de Petrovic en Betamax. El gueto. Me tiro un cuesco y me corvo la cabeza con la manta de Karim Abdul-Jabbar. Bueno, Gonzalo, eres... Y ahora, Andrés, si me permites que te interrumpa, vamos a escuchar. Escucharemos un fragmento de una película rancia que no tiene nada que ver con lo que estamos hablando, ¿vale? David Peris, s'il vous plaît. Qué buena la peli esta, Àngela, reina, posa't tu, que jo no m'hi entenc. Digue-li que s'hi posi el David ara mateix o... Ja sé que li he de dir. I no em vagis dient coses mentre parlo. Efectivamente, era Aparta. el famoso Noir de Heart of the City. Qué bueno, Gonzalo, esa serie, lo recordarás, ¿verdad? Andrés, Esa serie, ¿verdad? La serie que nos vio Esa básicamente... serie, ¿verdad? Nos quedábamos hasta la madrugada para ver esa serie. Haciendo Crampax, ¿verdad, Andrés? Crampax. Bueno, Andrés, llegamos al final del programa. Esa encrucijada cuántica, ¿verdad, Andrés? Ya ves. Esa cruel tiranía de Cronos, ¿no? Esa deconstrucción del load management, ¿no? El Sorenes. ¿Cómo llamamos? El Sorenes, ¿eh? El Sorenes, ¿verdad? Ese do not play COVID protocols, ¿verdad, Andrés? Injury Report. Hoy tenemos ya 2 invitados, nuestros amigos, nuestros hermanos, podríamos decir, de Camp Play Canter. Nos gustaría que ellos despidieran el programa. ¿Te parece bien, Andrés? Bueno, me da un poco de celos. Entonces, mientras ellos hablan, tenemos que respirar muy fuerte al micro. ¿Vale, Andrés? Ya. Adelante, amigos. Es respiración directamente, ¿no? Bueno. El pequeño Jamal Murray cuando... Qué bueno era Jamal Murray, ¿verdad? Empezó a tirar en su madre era suburbios de yonki Ontario. Del crack.
Lanzando triples sin parar con su padre. ¿Cómo olvidarlo? Contando. ¿Cómo olvidarlo, Andrés? A su padre le mataron en un tiroteo. En un tiroteo... En un videoclub, ¿verdad? No, en la feria de Balines. Un tiroteo de Balines. Si podem tancar-lo, Podem tancar-lo, Andrés. Lo Vamos a mataron. tancar-lo, companys de Camplaires. Sí, no, ja ho hem tancat, això. No, tanca-ho, sisplau. Com ho faig, això? Passa a la secció del Manel com pugueu. Secció del Manel quan podem. Informe Vidal. Periodisme d'investigació des del sofà. Eres un hijo de puta y ladrón. No, sí que eres un hijo de puta. Y el nombre de Jesucristo no lo vuelves a utilizar en tu puta vida. Passem directament a la secció del Manel. Estàveu imitant a persones que no he sentit mai. Una cosa, la imitació d'en Magí de Gonzalo Vázquez és boníssima. És perfecta. Perquè tenim la mateixa veu. Perquè el fill de puta l'escolta cada setmana. Ja, cada setmana no. S'ha picat de veritat. S'ha picat. Masturbació. El Joel l'escolta cada setmana i jo li dic quin és el bo. Tots els reversos publicats. Però t'agraden els títols. M'encanta. Manel, la dimensió espectral. Caída de Chauncey Billups en Detroit. Auge caïda no es comenta que és un violador, aquest senyor? No, aquest tema no surt. No ho toquem. Molt ràpidament. Jo avui, als nostres convidats d'avui, en Manel i en Marc, els hi faig un test. És un test que jo crec que va portar a la ràdio Magí Garcia quan encara estàvem a Ona de Sants. És un format superpop. És el format del test? Has inventat els tests de la ràdio, jo crec que sí. el Joel es va inventar la poesia? En Joel es va inventar la poesia. I les cançons? I les cançons? Jo avui els he preguntat aquesta tarda a Manel i en Marc quins són els seus jugadors fetitxes, perquè jo sempre la meva màxima és si algú et pot fer la meitat de la feina, no la facis tu. No la facis tu. 6 de la tarda, més, era? Me n'han dit moltíssims. 6 de la tarda. Sí, 6 de la tarda. El que jo us faré és, vull saber quin jugador de la NBA sou. Hi ha 4 opcions. Perfecte. 2 són 2 jugadors fetitxes i 2 són 2 jugadors que en major o menor mesura odieu. Els 4 jugadors són Rodman i Jokic, Maco. Aquests són els fetitxes vostres, més o menys. Correcte. I els que són odiats, tot i que potser no és la paraula, són Kobe Bryant i Pau Gasol. Més odiat Kobe Bryant que no pas Pau Gasol, per motius diversos. Llavors, jo ara us plantejaré diverses situacions quotidianes i us donaré 4 opcions per saber com reaccionaríeu a cadascuna d'aquestes situacions. M'heu de triar cada d'aquestes situacions, evidentment, correspon a com reaccionarien aquests 4 jugadors. Vale? Som-hi. Primera situació. A la teva empresa heu fet el sorteig de l'amic invisible i a tu t'ha tocat el cap de recursos humans, que és una d'aquelles persones que tenen vibes de Joan Herrera, dels que posen el seu nom al tàper amb una etiqueta d'aquelles Dinamo i no els hi pots robar mai el tàper, i a més una vegada vas entrar al lavabo de l'oficina després d'ell i vas notar l'escalfor a la tassa del vàter i ara no pots evitar pensar-hi cada vegada que el veus. T'ha tocat aquesta persona a l'amic invisible, vale? Què fas? Opció A. No tens clar què regalar-li i, per tant, te'n vas a passar el cap de setmana a Las Vegas i et passes 72 hores practicant l'ensaïmada mallorquina, que consisteix en pintar-te ratlles de cocaïna sobre les natges d'una prostituta, però en forma d'espiral, que per això es diu ensaïmada, com tothom sap. Aquesta és l'opció A. L'opció B. De seguida tens claríssim què regalar-li i és un viatge a Eivissa amb helicòpter, que és el mitjà de transport més segur, igual que la nuclear és l'energia més segura. Vale? Això podria ser Kobe Bryant o José Elías. Hi ha aquestes dues opcions. Opció C. Com que no et cau bé el cap de recursos humans i no tens ganes de fer-li cap regal, demanes als teus 2 germans Estrahinia i Nemanja que se n'ocupin ells i et diuen que no et preocupis, que no facis preguntes i que no deixaran cap mena de rastre. Opció D. No tens temps de preocupar-te per l'amic invisible perquè acaba de morir un famós espanyol que ningú recordava que era viu i has de fer un tuit en castellà dient Verónica. Descanse en paz, Ferni Presas, bajista de Gabinete Calgari. Quina d'aquestes heu de consensuar una opció? Clarament. Jo la ve, tio. No, voteu per separat. La ves Kobe Bryant? Clar, jo el foto la ve, xusma a l'helicòpter. Vale. B i C. Vale, apuntarem molt, això anirà molt lent. Aniré apuntant no pot anar molt lent, això, Això no pot anar molt lent, que no... Hem de posar calés. Opció B. Situació B. Situació 2, perdó, jo bastant borratxo. El teu fill torna un dia de la seva escola a Canet de Mar i et diu que a partir d'ara a la seva classe de P5A hauran de fer el 25% de les classes en castellà perquè els pares d'un company de classe ho han portat als jutjats i els han donat la raó. Què fas? Opció A. Li dius al teu fill que no pateixi, que tu te n'ocuparàs i te'n vas molt decidit cap a l'escola, però tens el cervell tan fregit que quan hi arribes ja has oblidat què hi anaves a fer i també has oblidat que tenies un fill i per tant seus a un pupitre de P5A perquè en realitat ets un nen gran de 5 anys mentals. Aquesta és l'opció A. Opció B, li dius al teu fill que aquí el que ha de fer és tenir Mamba Mentality.
Ella et pregunta què vol dir tenir Mamba Mentality en aquest context i tu li dius que la Mamba Mentality consisteix en entrenar molt fort, voler ser sempre el millor i violar una dona i després pagar-li molts diners perquè no et denunciï. Aquesta és l'opció B. La Mamba Mentality. L'opció C és truques als teus germans Nemanja i Estrayinka perquè se n'ocupin i tu te'n vas amb el teu fill a fer un passeig per Sombor amb un bòlit estirat per un cavall i us fumeu un piti amb el teu fill que ja sap fer aros i la cascada que és fer allò de passar-se el fum del nas a la boca. Adiós. No he aconseguit mai. Opció D. Jo un període molt curt de temps ho vaig fer. Sí? Opció D. Li dius al teu fill que estàs molt d'acord amb la sentència perquè el català només serveix per parlar amb les cabres i immediatament després fas un tuit en castellà per felicitar un espanyol que ha fet bronze al Mundial de Bàdminton sub-17 en parelles mixtes als Jocs Paralímpics i afegeixes el hashtag VotaPSOE. Què votem? C, clarament. C. Sí? Estem segurs que és PSOE? És que jo t'anava a dir que estàs sent generós amb el... Em sembla que va una mica més cap al mig. Una mica més cap a la mà dreta. Això és una discussió molt llarga en la qual jo defensaria que el PSOE no és un partit d'esquerres i com que és falangista és del PSOE. Manel, endavant. Situació 3. Vols anar a sopar amb els teus amics en restaurant però quan intentes entrar et demanen el certificat Covid. Què fas? Opció A. No tens el certificat Covid perquè creus que la vacuna porta òxid de grafè i per tant no entres al restaurant i te'n vas a casa a fer l'ensaïmada mallorquina i a mirar vídeos de tirs fallats per estudiar cap on van els rebots perquè en realitat ets un Golden Retriever. Vale? Opció B. Preguntes què ha fet Michael Jordan i et diuen que ha entrat ensenyant el certificat Covid, o sigui que fas el mateix perquè has decidit dedicar tota la teva vida a semblar-te molt a una persona sense aconseguir mai superar-lo i per tant estàs insatisfet fins que et moris, probablement d'accident d'helicòpter. Calla. Opció C. Ensenyes el certificat Covid sense mirar, un nou look pass, fas un nou look pass amb el certificat Covid. Ja tenim. Opció D. Ensenyes el certificat Covid dient aquí està mi certificadito perquè ja t'has convertit del tot en Ned Flanders. Seria C, no? És que sap greu, però és la C. I última opció, última situació, 4. T'arriba un vídeo on es veu claríssimament que aquí com a Matamoros li cau un pedrot de farlopa del nas. Com reacciones? Opció A. Mires moltes vegades el vídeo per estudiar cap on va el rebot de la roca. Després analitzes amb moltíssima precisió la qualitat de la roca i arribes a la conclusió que és de molt bona qualitat perquè no li ha deixat marca a l'americana, que és el que hauria passat si fos tallada amb guix o Hello Catil. Correcte. Opció B. No tens temps de mirar el vídeo perquè has d'anar a entrenar i a humiliar moltíssim els teus companys d'equip dient-los soft, perquè t'han dit que és el que feia Michael Jackson, no? Michael Jordan. C. Truques als teus germans Nemanja i Estrayinka i refundeu els Tigres d'Arcan. O D. Ja no pots esperar més que et facin secretario general de Cultura i Deportes i directament et fas militant del PSOE, comences a matar bascos i a enterrar-los als marges de les carreteres i comences també a fumar a dins del cotxe amb l'anorac posat, que és el que fan els militants del PSOE. Vinga. Fe, clarament. Tigres d'Arcan. Bueno, guanyen C. Ens ha sortit claríssimament que Marc i Manel, Cample i Canter són Nicolás Jokic. Era d'esperar. Si el Messi, pel que fos, t'oferís donar-te suport públic en aquesta campanya, tu l'aprofitaries? La Sotana, la ràdio en directe que t'entra pel recte. Són el reggae. Titular i entradeta, que avui has dit que faria... Vols que escoltem això? Fota-li ja directament. Sí, no tenim temps avui. Vale, aprofitant que tenim aquí els amics de la NBA. Què tal, amics i amigues del Showtime? Anem a donar-li un have a look ràpid a la regular seasons perquè ve calentet avui amb l'actualitat amb gossips de trades, injury reports, flashy stats, highlights de fa 2 hores i de més merda per casuals facilíssima de trobar pel teu compte a la World Wide Web si no ets retrasat mental, però aquesta tasca de llegir Hoops Hypes i Bleacher Report i venir a explicar-ho com si tot fossin notícies meves des de la meva habitació de nen de 14 anys, algú l'ha de fer. Oh my God, Andreu! ¿Has visto este mate de Jordan Poole? No l'he vist. ¿Estás loco, Jordan Poole? ¿És un pájaro? ¿És un avión? No, només és un mate normalíssim de Jordan Poole. I comencem parlant d'aquí. D'aquí. Què mires, pobre tècnic? De Ben Simmons, d'aquí si no. El point guard australià de 2'14", take a shit and have a breakfast, segueix tensant la corda amb Philly. I no són poques les franquícies que s'han interessat per la skills back del controvertit jugador que recordem que porta tota la season sense jugar, al·legant mental issues després de fer-se cagarrutes sobre el parquet del Wells Fargo al Game 7 del passat playoff en què els Hawks de Pelopo Young es van acabar proclamant guanyadors contra tot forecast i davant la mirada del meu tocayo Joel Embiid Philly no perdona a Ben Has No Jumper Simmons i Simmons no perdona a Philly que no li reconeguin tots els intangibles.
Meanwhile, el GM de Philly, Chuck Papalinkas, ja està buscant la manera de fer entrar Simmons en una operació multitrade, multiteam, que podria implicar fins a 138 franquícies, 14 equips de la NFL, 23 d'Europa, 8 companyies de seguros i el Banco Mediolanums. Simmons, atenció, Simmons podria acabar a Lakers, fins i tot, Andreu. Què dius? L'equip angelí que sources tell Woj, que donarien a canvi Bazemore, Nunn, Bradley, Rondo, Ariza, Horton Tucker, 70 rondes del draft, 90.000 bitcoins, les escriptures de l'Staples Center, les cendres de Black Mambas i 2 tickets restaurants. Woj said, sources said. Algun comentari voleu comentar sobre el futur de Ben Simmons? Formadíssim. Creieu que pot acabar l'equip angelí o no? Espero que no. Déu vulgui que no. Déu vulgui que no, no? Portland, Knicks, quin serà el futur de Ben Simmons? Us ha passat mai Casuals. que una persona amb la samarreta de Garnett us mira molt fixament No. i us diu Portland! I no deixem els point guards tiquis-miquis en falma d'on li sons, perquè toca parlar d'ell, d'aquí si no, de l'home dels handles. The Handles God, The Smoothie Ball Toucher. I no estic parlant del Verbenaiges. No digui handle, digui Kyrie Irving. Uncle Drew segueix dient no a la vacuna de coronavirus i dient-li sí al terraplanisme. I ja són 27 els partits que les xarxes de Brooklyn han hagut de jugar sense una de les seves puntes del seu trident ofensiu. Els de Nash, however, són els primers de conferència gràcies a la professionalitat i els bookers que ofereix el tarannà pactista de la Unió Democràtica de Durant i Hardens. Però atenció, perquè there is renewed optimist around Irving returning to the next season. Sources with knowledge of the situation tell Shams que té el de Athletic, que té el Jordi de Mas, que té a vosaltres NBA lovers que no sabeu anglès i que suposem passaria per la possibilitat que Irving es vacuni contra el coronavirus a canvi de que Adam Testicle Silver digui que la Terra és plana i que les piràmides les van fer uns extraterrestres de reticulín. I ai, Andreu, que baixen mogudes les aigües del Mississippi. Where is my head, baby? Somewhere in the Mississippi, cantaven els ZZ Tops, i així estem tots els fans dels pèls, amb l'ai al cor, Andreu. Sí. New Orleans tremola, i no és pel cap huracà, ni per l'atur estructural que afecta la major part de la seva població racialitzada. No! Sonen trombons de guerra per la Bourbon Street, Andreu, i és per Zion Williamson, Andreu. De qui? El Shaq del segle XXI. El Xavier Bosch negre abans de posar-se d'intragàstric balloon, que està movent ell solet les plaques tectòniques de l'American's Backyard a base de rentar-se les dents amb manteca de cerdo. I és que l'estrella del draft segueix guanyant pes i no precisament in the paint, Andreu, ni in the rotation. 163 quilos. Sources del Woj del Shams, Charles Ten, The Athletic, diuen que acredita el sempre somrient power forward que cada dia s'assembla més a un eclipsi de sol, Andreu. Vinga. Pizzas, tacos, hamburgueses i molta Mountain Dew sembla que eren els pilars de la dieta d'aquest número 1 del draft de North Carolina fins que el van posar en mans d'un equip de nutricionistes i ara només menja nutricionistes. Mentrestant, els Pelicans, com ell, tant ell com els Pelicans, segueixen fent tanking. Els Pelicans perquè involve the roster youngers in the rotation to lose per obtenir bones rondes del draft i el bo del Zion perquè literalment el pintes de verd caqui i sembla efectivament un tanking tanking. Sí, on és? Ja, de lo gros que està. A dalt de tot, I fins aquí? I fins aquí. La Sotana. Més enllà de l'esport, només hi ha futbol. Mountain Dew. Taco Bell. Bueno, acabem el programa. He fet un quiz de la NBA en el qual faig una pregunta, dono 4 respostes, només n'hi ha una de certa. La dinàmica del He fet 10 preguntes. Heu de pensar que... 10 preguntes has fet? Clar, són dues rondes, sou 5. Ets una bèstia. Són 2 rondes. Llavors, no sé gaire què he posat, perquè era de bàsquet,
He fet un esforç titànic per fer 10 preguntes de l'NBA, m'ha costat moltíssim. Espero que valoreu moltíssim l'esforç, companys. D'entrada t'endús aquest aplaudiment. Gràcies. Sembla que estiguis a punt de llegir el verset de Nadal. Gràcies. Li has preguntat al Jordi o ho has fet tu sol? No, jo sol. Jordi Colomer. A Wohlumé? El Jordi Colomer. Jordi Wohlumé. Res, començo per tu, Magí, si et sembla. No, començo pel Manel, avui. Vinga. Manel, quin va ser el primer partit de la història de la NBA? A. Casademont Girona, ADPAF de Figueres. B. Detroit Falcons, Cleveland Rebels. C. El New York Knicks contra el Toronto Huskies. O D. El Chicago Blazers contra el Philadelphia Hawks. Atenció que tenim el llest de la casa. Nosaltres... No, perquè no... Ho sabeu? No, tu no pots. Jo també m'ho sé. L'he dit bé? L'he dit bé? N'he dit una de correcta, no? Sí, hi ha una correcta. La B o la C o la D em sonen exactament igual i per tant diré la B. La B, Detroit Falcons contra Cleveland No, dic la D. La D? Dic la D. No facis reto, eh? No. Chicago Blazers, Philadelphia Hawks? Sí. No! Quina era? New York Knicks. La C. Toronto Huskies. Contra Toronto Huskies. Primera cistella, un jugador japonès. En sèrio? No, A Toronto. Sí. Continuem. Joel, si et sembla, continuem amb tu. Quina d'aquestes frases va dir Pau Gasol? Una d'aquestes la va dir Pau Gasol. Banco Popular. A. Los fascistas del futuro se llamarán a sí mismos antifascistas. Podria ser. B. Retos hay muchos e ilusión toda. C. Podria ser. Me gusta Estados Unidos y creo que probablemente le agrado al pueblo estadounidense. Podria ser. Manca. O D. Prefiero perder una discusión que entrar en una discusión larga para ganar. La C, com has dit, lo de los americanos. Me gusta Estados Unidos y creo que probablemente le agrado al pueblo estadounidense. Vinga, va, direm aquesta. Aquesta la sé? Me gusta Estados Unidos y tal qual. El pueblo contra pueblo. No! Aquesta la va dir Fernando Alonso. Hòstia. I la que era Indianapolis. Retos hay muchos e ilusión toda. Aquesta era de Molt Pau famosa. Gasol. Seguim, Manel, si et sembla, seguim per tu. Qui dels presents ha fet aquest tuit? D'acord? El plantejament defensiu contra Doncic ha deixat permanentment un eslovè sol a les cantonades. Si els seus exteriors haguessin estat encertats, el partit Això és veritat, s'hagués acabat al tercer quart. No sé si t'has enterat. Això és un tuit real? Sí, D'algú que està a aquesta taula. D'una que està aquí és A. Joel Díaz, B. Manel Vidal, C. Magí Garcia, D. Andreu Joanola. Te'l torno a dir, si vols, el plantejament defensiu... No cal. Digues. Crec que el Manel. Manel Vidal ha fet aquest tuit. No! Claríssimament. Sí, senyor, perquè quedava sol sempre aquest que juga a la CB. Que juga al Pamesa, em sembla. Pamesa és molt antic, no? L'eslovè pipista del Pamesa. Com es diu? Ja sé què vols dir, no sé com es diu. No passa res, heu fallat les 3 de moment. Estic molt content d'aquest quiz. Home, la més fàcil era el Manel, tio. Toronto Huskies. Seguim per tu, Marc. Gràcies. Clar, és que amb tu he de vigilar moltíssim. Quina d'aquestes frases ha dit Michael Jordan? Maco. A. Quien dice que juega al límite es porque lo tiene. Perquè era de Salamanca, m'imagino, no? Bona. Sí, ho dic en castellà perquè m'entengui. Perquè t'entengui Latinoamèrica. En castellà es diuen. S'ha de dir en Totalment. castellà tot això. Quien dice que juega al límite es porque lo tiene. B. Ser libre es no seguir a nadie. C. No sé dónde está el límite, pero sé dónde no está. O D. Muchos empiezan mejor que yo, pero soy yo quien termina mejor. Podrien ser totes, C o D. És funky. La C de no sé dónde está el límite, pero sé dónde no está. Sí. Anem a parar el pleno. Això és Pot ser Joseph Bobby, no? Ahram. Això és Bobby, no? Sí. Efectivament és Joseph Ahram. Scobie, és el mateix. Scobie Bryant. Michael Jordan eres quien dice que juega al límite es porque lo tiene. Ser libres no seguir a nadie es Kylian Jornet. Y muchos empiezan mejor que yo, pero soy yo quien termina mejor es Usain Bolt. Y el segundo es el primero de los que pierde es Nick Duhan. Sí, Mike Duhan. Sete Gibernau. Magí Garcia. Com es diu el pavelló on juga el Philadelphia 76ers? L'he dit abans. Ho saps? Sí, ho ha dit ell abans. Pistes, no? Ara no, però si me'l dius segurament. A, el Paycom Center. B, el Wells Fargo Center. C, el Garden Center. O D, el Morningside Arena. Magí, hi ha molta pressió perquè tots hem fallat, Tots hem fallat, però hi ha una altra ronda. no són. Hi ha una altra No? ronda. Els dos últims no són. Per què no? El Paycom Center, el Wells Fargo Center, el Garden Center i Garden el Center,
El primer és bacon? És bacon? No, bacon. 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 És que és P-A-Y. No, és B-A. Però què dius, Andreu? Digue-ho bé, almenys. No, dic aquest. Andreu, aquest. Doncs que no és aquest. És el Fels. És el Wells Fargo Center. Wells Fargo. Sí, com pot ser que m'inventi o que digui una cosa i em diguis que no es diu així? Per despistar-lo. Estava jugant aquí. Hi ha moltes capes. Hi ha moltes capes aquí. Manel de Vidals. Sí. Manel de Vidals. Quina norma es va establir l'any 1936? Quina norma es va establir l'any 1936? No pots matar un negre a la República. La del triple. A, la secada de fons després d'una cistella. Maco. I com ho feien abans? Escolta, Manel, per favor. Estic pensant en veu alta. B, es va fer el camp més petit a la mida que coneixem ara. Sí, jo crec que és aquesta. C, es va ampliar de 3 a 4 faltes que un jugador podia fer abans de ser eliminat. També pot ser aquesta. O D, les cistelles van passar de valer un punt a valer 2 punts. També pot ser aquesta. Andreu, poden ser totes, Andreu. Pots tornar a dir la primera i la segona? Home, per favor, Andreu. La secada de fons després d'una cistella o es va fer el camp més petit a la mida que coneixem ara. Vale, i ara la tercera i la quarta. Totes poden ser. Es va ampliar de 3 a 4 faltes que un jugador podia fer abans de ser eliminat o les cistelles van passar de valer un punt a valer 2 punts. Molta investigació, És que he estat una hora i mitja. El dia que més ha treballat de la història. La B es va fer el camp més petit a la mida que coneixem ara. Ni me'n recordo, sí. No! És la secada de fons després de cistella. Abans es feia fent salt a cada vegada que es feia un bàsquet. Què dius? En sèrio? Cada vegada que es feia un bàsquet hi havia salt. No em desagrada, Com si ho hagués vist, ho està explicant com si estigués allà. És que és increïble. Molt poc orgànic. No, l'estic aportant moltíssima informació. Sí. Enric, aquesta pregunta li fas a Kevin Garnett. Joel. Però t'has de girar després i parlar com porta't el micro, no? A quin esport jugava Joel Embiid abans de començar amb el bàsquet? Maco. A quin esport jugava Joel Embiid abans de començar amb el bàsquet? A, el joc d'apretar el pito. B, el voleibol. C, els escacs. D, el críquet. El voleibol. Vols dir el voleibol, Joel Embiid? Evidentment. És correcte! Kevin. De màscara, la màscara. La màscara. Company i companyer. Company Manel. T'ha tornat a oblidar el nom. Company és en delata. Màquina. Amigo. Què tal a casa? Quan et trobes que no te'n recordes com es diu? Bueno, com esteu? Perdona, m'escoltes, Marc? Manel? Manel. Tapar el micro, Manel, amb quina d'aquestes franquícies LeBron James ha invertit? A, en Audax. B, a Cleveland Browns de la NFL. C, a Starbucks. D, en una pizzeria. Pizzagate. La A, quina era? Audax. És una empresa de... Cleveland Browns. Cleveland Browns de la NFL. Diu que no, atenció, Marc, diu que no. És que sí, has fet un error, però no passa res. Fem-ho. No pots impugnar tot el Jo dic NFL, sí, Cleveland Browns. No! Una pizzeria. Una pizzeria. No m'equivoco mai. No, perdó. He ficat Cleveland aquí perquè el noi és de Cleveland. Correcte. I he pensat, fica el Cleveland de NFL que el Manel va de guais. Ho has fet molt bé. Vinga, Molt bé, Andreu. Anem a per tu, Marc. Soc el Marc. Quin únic jugador dels Charlotte Hornets té la samarreta portes penjada? una pulsera de xutxes? De sucre. Ja en parlarem. Aquesta no te la volia fer tu perquè sí que la saps, però bueno. No, és que estic pensant que m'ha costat. Quin únic jugador dels Charlotte Hornets té la samarreta retirada? Només una, A, Alonzo Mourning. No. B, Bobby Fields. C, Russell Wilson. O D, Rafa Jofresa. Alonso Mourning. Alonso Mourning? Sí. No! És el Miami. És el Miami que la té retirada. Mort. Perquè es va morir. És Bobby Fields. Tirem-li alguna cosa. En Pau descansi. Es va morir Bobby Fields a l'any 2000 i li van penjar la samarreta. L'únic. Ben trobat. L'únic. I acabem ja, Enric, amb el... Jo diria que Mourning la té penjada a Miami. Amb l'únic... Vull dir que acabem amb tu. Quina superstició tenia Jason Terry abans dels partits? Molt bona. És que n'hi ha moltes. N'he triat la... No? N'he triat una que està bé. A, jugava el joc d'apretar el pito amb el seu entrenador. B, dormia la nit anterior amb la samarreta de l'equip contrari. Tu creus que es podria tocar? Podria dir tocar el claxon? Tocar el claxon. O aprenem a dutxar-nos. B, dormia la nit anterior amb la samarreta de l'equip contrari. C, menjava pollastre. D, es bevia una llauna de Coca-Cola. Menjar pollastre és racista, la llauna de Coca-Cola també em podria semblar racista, per tant diria que la B. Dormia la nit anterior amb la samarreta de l'equip contrari? No! Què feia? T'he de dir que dormia amb els pantalons
de l'equip contrari. Això sí que ho feia. Jason Terry sempre, abans dels partits, jugava amb els pantalons de l'equip contrari. Sabies qui és? Però era... No sé res. Però menjava pollastre abans dels partits. Marc, Manel... Flipante, Sí, han hagut de currar una miqueta. S'ha fet divulgació, aquí, T'has guanyat una xapa de... Me'n vaig amb la motxilla plena de coneixements, Andreu. 1 de 10 heu fet, Sí. Heu fet 1 de 10, Els xantejos del basquetbol, Bueno, perquè són uns snobis. No passa res. Qui ve la setmana que ve? La setmana que no ho sé encara qui ve. Marc, Manel, moltíssimes gràcies per venir. Sobretot escolteu el podcast d'aquests dos fenòmenos. D'aquests dos fenòmenos. Joel, moltíssimes gràcies per venir. Manel, per favor, que sigui un altre dia breu, que guapo que ets. Enric, sempre tot funciona. Gràcies a tu. Visca el Barça i visca Catalunya. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, La Sotana. Yo creo que hoy se ha dado un espectáculo malo para el fútbol porque se demuestra que por un plato de lentejas unos mercenarios se venden. ¡Punto! Però tio, estan innocents, això avui no. És veritat, aquest tema, segur, que no sigui una innocentada i posem la pota, no? Un programa d'esports, és a dir,